Sí? Sí? Cuidado, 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 no feu mal. Josep Maria, podem començar? Si els hi sembla, doncs hem de començar aquest segon ple extraordinari del tema del cartipàs, també excusant els senyors Álvarez i Coromines, i el passaríem ja dels 7 punts, n'hi ha 5 a donar compte, 2 que s'hauran de votar, i el primer punt els desenvoluparà el senyor Piñeira. El primer punt és el donar compte de la modificació del grup polític del Partit Demòcrata, PDeCAT, els seus integrants i la presidència del grup. Senyor Piñeira. Moltíssimes gràcies, senyor president, bàsicament per donar compte de la incorporació en el grup del PDeCAT, en el grup de govern, dels diputats que s'han incorporat a la Diputació, senyor Pere Maluquí, senyor Joaquim Felip, així mateix el canvi a la presidència del grup, que passarà a estar ostentada pel senyor Miquel Noguer, i també la portaveu adjunta, que passarà a ser la senyora Maria Àngels Planes Crous. Moltíssimes gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyor Piñeira. Passem al punt 2, que és la modificació de la composició de les comissions informatives dels seus integrants i de la presidència. Senyor Piñeira. Moltíssimes gràcies, senyor president. Bàsicament, en aquí comentar tres qüestions. La primera és que les renúncies i preses de possessió de nous diputats comporten el canvi en la composició de les comissions informatives, que evidentment totes elles mantenen la proporció que hi havia en el ple del cartipàs inicial i en el plenari, que és 9 representants en cada ús, una d'elles pel grup del PDeCAT, 4 pel grup d'Esquerra, 2 pel grup del PSC, 1 pel grup de la CUP i 1 pel grup d'Independents de la Selva. La segona qüestió és que la Comissió Informativa de Promoció Econòmica, Administració i Hisenda, hi ha un canvi en la presidència, que passarà a estar ostentada d'ara en endavant per la senyora Maria Àngels Planes Crous. I la tercera és que es canvia el nom de la Comissió Informativa de Cooperació Local, que passa a dir-se Comissió de Cooperació Local, Habitatge i Bon Govern. Bàsicament no és només un canvi estètic i un canvi de nom, sinó que és una àrea, especialment la d'habitatge i la de transparència i participació, que cada vegada es va reforçant, que cada vegada desenvolupa majors competències i que la voluntat d'aquest govern és poder seguir incrementant tant els serveis que es presten com la seva dotació pressupostària, i per tant enteníem que això també havia de quedar reflectit en el cartipàs. De la mateixa manera, la Comissió Informativa de Cultura incorpora les competències d'educació, és un camp on ja també s'hi està treballant, i com ja vam anunciar amb l'explicació del pla de govern en el ple de presa de possessió del nou president, que vam explicar la setmana passada, s'incorpora també l'àmbit educatiu, també amb aquest objectiu de reforç dels serveis que es presten en aquests àmbits i també d'ampliació de la dotació pressupostària. Moltíssimes gràcies, senyor president. Moltíssimes gràcies. Alguna qüestió? Senyora Saladic, senyora Salelles. Sí, no, jo volia fer una intervenció més general, però potser ja la faré al final, si se'm permet, en l'últim punt, o no sé on... Si la vol fer ara, la pot fer. No sé si està prevista en algun punt. No estava prevista, hi ha dos punts d'intervenció, si li sembla aquest, doncs el fa d'àmbit general. Sí, no, primer dic que m'abstindré, no, en aquest punt sobre les comissions informatives. Això forma part, no, és el manteniment d'un acord que ja es va fer en el seu moment a principi de mandat i sobre el qual nosaltres ja vam expressar, doncs, alguns dubtes, i són modificacions que s'han fet bàsicament ara pels canvis que hi ha hagut en un grup concret, que és el grup de govern, i per tant nosaltres avui ens abstindrem. Sí que volíem aprofitar aquest ple de cartipàs per fer un parell de reflexions, no? Primer, dir que expressar la nostra sorpresa davant el que va ser una mica la parafernàlia des del nostre punt de vista del ple de la setmana passada, en què nosaltres enteníem que era un ple de tràmit, de canvi de presidència, i el que ens vam trobar aquí era com si fos un ple de just després d'unes eleccions i d'una nova diputació amb, bueno, amb l'assistència, doncs, de moltes principals autoritats del país per una modificació que nosaltres enteníem que era molt més de tràmit. Ens va sorprendre, i fins al punt, doncs, que per exemple els treballadors i les treballadores no van poder entrar en aquest ple ni tan sols seure a fora, perquè hi havia prioritat en els convidats i convidades que havia decidit el senyor Noguer que es convidava, no?
o no sé qui ho va decidir, però en tot cas entenc que la presidència devia tenir alguna cosa a veure, a expressar doncs, la nostra perplexitat davant d'aquest tema. D'altra banda, sí que ens agraeix Ceci, ja que va dir que ens convidava tots a dir a l'aperitiu, és que l'aperitiu efectivament el va pagar vostè, ja que vostè va dir que ens convidava tots a l'aperitiu, o no havia sigut així. I finalment, sobre el cartipàs, dir-li que a nosaltres ens hagués agradat, i ja li vam transmetre, que el cartipàs s'hagués aprofitat per fer el debat que va quedar pendent, d'una moció que va presentar el nostre grup i que se'ns va dir, no, no, això del cartipàs i quants assessors i quin és el sou i quant destinem en els grups s'ha de definir quan es debati el cartipàs. No pot ser que a partir d'una moció ara intentem canviar el cartipàs. Aquesta va ser la reflexió que ens va fer el seu equip de govern fa uns mesos quan vam presentar la moció. El resultat és que quan hem tingut l'oportunitat de parlar de cartipàs, tots aquests debats, com a mínim, amb l'oposició o, perdonin, parlaré en propietat, com a mínim amb el grup de la CUP, perquè no puc parlar de la resta de grups, no s'ha tingut o no s'ha volgut tenir, malgrat ser dient que la nostra intenció hi era. I per tant, doncs, ens ha sabut greu i creiem que no són bones maneres per començar aquests 10 mesos que ens queden per endavant. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Salellas. Alguna intervenció més? No. Senyor Piñeira. Bé, moltíssimes gràcies. Primer per situar el que estem aprovant en aquest punt i després entraré a respondre al que plantejava l'il·lustre diputat senyor Salellas. Pel que fa al que estem aprovant en aquest punt, bàsicament estem aprovant els membres que van a cadascuna de les comissions informatives. D'on surt la proporcionalitat d'aquestes comissions informatives? Surt d'aquest plenari. Estem fent aquí un exercici matemàtic, diguem-ne, simple, no? Bàsicament la proporció de com es distribueixen els membres de les comissions informatives és una qüestió de sumes i restes, no? I qui decideix quins membres van a cada comissió informativa? Doncs entenem que aquesta és una potestat dels grups, que el grup d'Esquerra ha de decidir quins membres van a una determinada comissió informativa i a una altra, que el grup del Partit Socialista ha de decidir quins membres van a una comissió informativa i a una altra, el grup de govern, idem de idem. Per tant, aquí el que es fa és que pel que fa a la distribució, encara que faci que no amb el cap, és que sí, no? Perquè al final les comissions informatives de on deriven? De la proporcionalitat del ple. I a més això és així per llei, és a dir, cada grup té un nombre de membres a la comissió informativa proporcional a la composició del ple. Això és aquí, a la Diputació de Girona, és a les comissions informatives dels ajuntaments, és al Parlament de Catalunya, és a totes les institucions. En totes les institucions i administracions públiques en les que hi ha un plenari i després hi ha unes comissions informatives per àmbits temàtics, aquestes comissions informatives per àmbits temàtics no hi va tot el ple, sinó que hi va una representació del ple i la proporció de diputats que corresponen a cada grup és proporcional a la composició del ple i la designació dels membres que formen part de cadascuna d'aquestes comissions és proporcional, és potestat, per dir d'alguna manera, dels grups. Segona qüestió que m'agradaria comentar-li. Pel que fa del que ha plantejat vostè, pel que fa al nombre de convidats del ple de presa de possessió del nou president, no s'ha fet res més que el que s'ha fet cada vegada, és a dir, convidar els representants. Coses del directe, això. Ja està, segueix. Gràcies. Convidar els representants de la societat civil, del món cívic, social, cultural, empresarial, polític, etc., de la demarcació de Girona. Això s'ha fet amb totes les preses de possessió dels presidents i, per cert, els empleats de la Diputació també hi eren aquí en els diferents llocs que es van habilitar. Bé, vostè diu que no, però jo n'hi vaig veure, però jo n'hi vaig veure, però hi havia molts llocs habilitats aquí, Bé, jo li dic que si el seu assessor volia estar i volia seguir el ple, tenia la possibilitat de fer-ho perquè hi havia molts empleats de la corporació que estaven aquí, per tant, no comparteixo la seva reflexió. Després, si vostè, hauríem de mirar de fer-ho perquè sigui, senyor il·lustre diputat,
vostè parla, jo l'he escoltat atentament, no l'he interromput en cap moment, ara em deixa parlar a mi, després vostè si vol em replica, jo el replico, però si fem les coses de manera ordenada i cadascú respecta els seus torns, tots ens entendrem millor, si em permet, si us plau. Després, pel que fa a la recepció que es va fer en posterioritat, bàsicament es van oferir productes de Girona Excel·lent, que és bàsicament la marca que nosaltres utilitzem de promoció, i per tant en aquest sentit tampoc no es va fer res excepcional del que es fa habitualment. Pel que fa a les assignacions a grups polítics, això ja en vam parlar en una altra ocasió, vam compartir tots els grups que les assignacions a grups polítics es decideixen al principi de la legislatura. Aquí no han canviat els grups polítics, els grups polítics hi continua havent 5, igual que al principi de la legislatura, i continua havent la CUP, Independents de la Selva, Esquerra, el PDeCAT i el Partit Socialista. I continua havent exactament els mateixos grups, els grups continuen tenint exactament els mateixos membres, això no canvia al llarg de la legislatura, i en aquí el que s'està debatent són les assignacions als grups, i els grups continuen sent els mateixos i continuen tenint exactament els mateixos membres, amb independència que els diputats que hi hagi es diguin Pepito, Maria o Griselda, no? Per tant, en aquest sentit, no hi ha canvi pel que fa ni als grups polítics ni al nombre de grups que l'inté, ni al nombre de membres de cada grup. Com vostè sap, les assignacions a grups polítics, una part és fixa en funció dels grups, una part és variable en funció del nombre de diputats que té cada grup, i això no ha canviat. Per tant, entenem que aquest és un debat que es va fer a principi de la legislatura i que durant la legislatura no té sentit canviar-lo perquè aquestes condicions no han canviat. Pel que fa a les retribucions que reben els electes, que això és una cosa diferent, és veritat que amb aquest cartipàs sí que això ja implica alguns canvis, i bàsicament també en aquest sentit comportarà un estalvi de la corporació per la corporació, que nosaltres tenim quantificat amb una xifra anual de 30.590 euros. I entenc que li he respost a totes les preguntes que vostè m'ha plantejat. Moltíssimes gràcies, il·lustre diputat, senyor Salellas. Gràcies, senyor Salellas. Sí, només perquè hi ha un tema que no té a veure amb les reflexions que pugui fer el govern, sinó amb els fets objectivables que han succeït. I el fet objectivable és que, en aquest cas, el treballador de la CUP se li va dir que no podia estar aquí enlloc. Val? I això és un fet objectivable, no és una reflexió que jo hagi fet, senyor Piñera. Només volia que quedés constància d'això. És un fet objectivable sobre el qual li pot semblar més bé o més malament a vostè, o pot creure que les indicacions eren unes altres, però els fets que van passar van ser aquests. Tampoc no tenen més importància que això, perquè la meva crítica era de fons al voltant del tipus d'acte que es va fer, que no compartim, entenent que era un tema de tràmit. Però aquest fet, la resta tenim opinions divergents i les ha expressat i ja està, però aquest fet sí que volia que quedés constància, malgrat, com dic, no és l'element central de la crítica que jo feia. Gràcies. Sí, senyor Piñeira. També una reflexió, per si volem ser molt curosos. El dia de la presa de possessió del nou president, vostè no tenia cap assessor, ni vostè ni els grups, perquè li vull recordar que els assessors estaven cessats. És a dir, el moment en què es produeix el cessament la renúncia o que deixa d'haver-hi president, automàticament tot el personal de la casa, tot el personal eventual, va cessar. Vull recordar que un servidor, jo mateix, personalment em vaig encarregar d'enviar a tots els diputats i diputades de tots els grups, inclòs el seu, els hi vaig enviar un calendari amb tot els òrgans col·legiats, quin seria el calendari que hi hauria de presa de raó de les renúncies de l'anterior president, d'elecció i nova constitució i presa de possessió del nou president, i a més del ple del Cartipàs i de totes les comissions informatives. Els hi vull recordar que en això que vam enviar, una de les coses que ja es feia constància és que el personal eventual d'aquesta corporació, és a dir, tot el que col·loquialment es coneix com a càrrecs de confiança, legalment, a partir del moment en què es produeix el cessament o la renúncia del president de la corporació, automàticament, de manera automàtica, tot aquest personal cessa, i per tant, a partir del moment en què hi va haver-hi la nova elecció del nou president, a partir d'aquell moment en què hi ha l'elecció del nou president, es va ratificar tot el personal eventual que hi hagi a la corporació, en cas de que així ho consideri el nou president, es ratifica, però en puritat en aquell moment
els grups tampoc tenien assessor, però sobretot el que vull que s'entengui és que hi havia lloc suficient aquí en els diferents passadissos i pantalles per poder seguir el ple de la corporació, i repeteixo, entenc que tothom que el va voler seguir el va poder seguir. Si volem ser estrictes amb el tema dels assessors, doncs no, perquè en aquell moment ningú tenia cap grup assessors. Moltíssimes gràcies, il·lustre diputat senyor Salellas. Moltíssimes gràcies, senyor Piñeira. Passem a la votació. Vots en contra, entenc que no n'hi ha cap. Abstenció sí que n'hi ha una, la del senyor Salellas, i vots a favor serien els 24 restants. D'acord? Passaríem al punt 3, que és donar compte del nomenament dels vicepresidents i presidents de les comissions informatives incorporant les delegacions genèriques. Senyor Piñeira. Bé, moltíssimes gràcies, senyor president. Bàsicament, pel que fa a les vicepresidències, es donar compte del decret de presidència pel qual es nomena el senyor Fermí Santamaría Molero com a vicepresident primer, un servidor com a vicepresident segon i la senyora Maria Àngels Planes com a vicepresidenta tercera d'aquesta corporació. Pel que fa a les presidències de les comissions informatives, totes continuen igual, llevat de la Comissió Informativa de Promoció Econòmica, Administració i Hisenda, que la presidència passa del senyor Miquel Noguer a la senyora Maria Àngels Planes. També en aquest sentit significar que a partir d'ara es nomena també com a membre de la Junta de Govern el senyor Josep Maria Coromines i Bernades en substitució del senyor Pere Vila i Folcarà, i l'autorització del règim de dedicació exclusiva al senyor Joaquim Felip i Gaiola. Moltíssimes gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Piñeira. Donar compte, el següent punt també és donar compte, que és les delegacions específiques. Senyor Piñeira. Sí, pel que fa a les delegacions específiques, donar compte de la modificació de les delegacions específiques en el sentit de que recursos humans se substitueix el senyor Jaume Dolçat per el senyor Pere Maluquer, i en el servei de programes europeus se substitueix la senyora Maria Àngels Planes pel senyor Joaquim Felip i Gaiola. Gràcies. El punt següent és el nomenament dels vocals dels consells rectors d'organismes autònoms i òrgans de govern d'ens dependents. Senyor Piñeira. Bàsicament, de la mateixa manera que he explicat abans pel que fa a la composició de les comissions informatives, els canvis de diputats i diputades d'aquesta corporació, principalment en el grup de govern, originen també la modificació de la composició dels diferents consells rectors i òrgans de governança dels diferents organismes. Bàsicament, això seria el que portem en aquest punt d'aprovació: el Xaloc, el DIP Salut, el Patronat de Turisme Costa Brava i l'empresa Sumar pel que fa al seu consell d'administració. D'acord. En el Patronat de Turisme, si s'aprova, entendran que ha de ser ratificat pel seu Consell d'Administració, aquests acords. Aquí sí que hi ha alguna intervenció. Vostè l'ha fet genèrica, no? Vol intervenir? Intervingui. Senyor Salellas, té la paraula. No, només per expressar la meva abstenció en aquest punt. Gràcies. Gràcies. Passaríem doncs a la votació. Entenc que no hi ha cap vot en contra. Abstencions hi ha la del senyor Salellas i la resta doncs són a favor. Per tant, amb 24 vots a favor i una abstenció, queda aprovada. I el punt 6è és donar compte del nomenament dels membres de la mesa de contractació. Senyor Piñeira. Bé, moltes gràcies, senyor president. Bàsicament, la mesa de contractació, com a presidenta, es proposa de la mesa de contractació la senyora Maria Àngels Planes Crou, en tant que d'ara en endavant ostentarà la presidència de la Comissió Informativa de Promoció Econòmica, Administració i Hisenda, i que l'àrea de contractació pertany a dita àrea. Es proposa com a suplent de la presidenta el senyor Fermí Santamaría i Molero, com a vicepresident primer d'aquesta corporació, i a continuació també hi apareixen tota la resta de membres de la corporació, entre els quals hi ha un representant de cadascun dels grups polítics amb representació en aquest plenari. Pel que fa... Moltes gràcies, senyor president. Un setè, que és el nomenament dels representants de la corporació en òrgans col·legiats. Aquí n'hi ha un munt d'òrgans col·legiats i algun s'ha hagut de canviar. Si l'òrgan ja no hi és, també s'ha tret, no? En tot cas, senyor Piñeri, si vol fer una explicació genèrica. Bé, moltes gràcies, senyor president, per no entretenir-nos molt en totes les delegacions, i si volen algun aclariment d'alguna específica des del govern els hi podem facilitar. Simplement, aquesta corporació té representants en diferents entitats, associacions, fundacions, organismes, consorci, associacions de municipis, etc, etc. Bàsicament, aquí el que fem és actualitzar aquell llistat i posar-lo al dia, també en part derivat pels canvis que s'han produït en el cartipàs que hem explicat en els punts procedents. Com que són moltes delegacions, si en alguna en concret volen algun aclariment, estic a la seva disposició per poder-los oferir. Moltíssimes gràcies, senyor.
Moltes gràcies, senyor Piñera. Alguna observació? El vot és unànim en aquesta qüestió. Doncs amb aquest vot unànim s'aprova aquest punt setè, l'últim de l'ordre del dia. Per tant, donar-los les gràcies per la seva atenció. S'aixeca la sessió i bon estiu a tothom.